Benvinguts, benvingudes al primer debat electoral amb els candidats, candidates a ser rector o rectora de la Universitat Rovira i Virgili de cara als propers 4 anys. Unes eleccions que estan convocades per al proper 23 de maig i que s'allargaran fins al dia 25 i per primer cop seran 100% electròniques. De seguida els expliquem la maquinària de com funcionarà aquest primer debat que fem aquí a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Abans volem agrair als candidats i les candidates a ser rector i rectora de la Universitat Rovira i Virgili que hagin acceptat la invitació per fer aquest debat. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Mercè Gispert, Maria José Figueres, Josep Pallarès, moltíssimes gràcies. De seguida comencem aquest debat, però abans volem conèixer qui són aquestes 3 persones, aquestes 2 dones i un home que opten a ser rector o rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Josep Pallarès té 55 anys i és del Perelló. Ha estat director general d'Universitats i director general de Planificació d'Universitats i Recerca, càrrecs que va ocupar entre el 2016 i el 2019. Abans, entre els anys 2006 i 2016, va ser vicerrector de Política Acadèmica, vicerrector de Personal Docent i investigador i vicerrector de Transferència i Innovació. Des del 2009 és catedràtic de Tecnologia Electrònica. Entre el 2000 i el 2006 va ser director del Departament d'Enginyeria Electrònica, Elèctrica i Automàtica. És autor de més d'un centenar de publicacions en revistes internacionals indexades. Mercè Gispert és ebrenca, de Tortosa, i té 58 anys. Ha estat vicerectora també, en aquest cas, de Docència, també vicedegana de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, directora de l'Institut de Ciències de l'Educació i directora del Servei de Recursos Educatius. Té una producció de 350 articles i al llarg de la seva trajectòria acadèmica ha pogut copsar la realitat educativa de 14 països, de 3 continents. Més enllà de la seva dedicació docent i universitària, va ser durant 7 anys, del 12 al 19, secretària del Consell Nacional de Cultura i les Arts de Catalunya, del Conca. Maria José Figueres és tarragonina i té 66 anys. Ha estat el 2018 la primera dona a ocupar el càrrec de rectora en la història de la Rovira i Virgili. Molt abans, el 1989, va ocupar la secretaria general de la Divisió 7a de la Universitat de Barcelona, a Tarragona. És titular de la Facultat de Medicina des del 1988 i catedràtica de Microbiologia des del 2001. És especialista en contaminació microbiològica de l'aigua. Ha publicat més de 170 articles científics indexats i 5 llibres. Ha descrit diversos casos clínics produïts per bacteris poc coneguts i 25 noves espècies de bacteris desconeguts fins llavors per la ciència. Doncs fetes aquestes presentacions, ja coneixem ni que sigui una mica més aquests candidats, candidates a aquestes eleccions a la Universitat Rovira i Virgili. Ara els explicarem i també recordarem als candidats i candidates com anirà la maquinària d'aquest debat, un debat que es dividirà en 3 blocs. Els candidats i les candidates ja saben la temàtica de cada un dels blocs. Per cada bloc tindran 6 minuts. Recordin que vostès s'administren aquests 6 minuts. La idea és que hi hagi debat entre vostès 3, que hi hagi el màxim debat possible i que jo com a moderadora hagi d'intervenir el mínim possible. Saben que per administrar-se bé el temps tenen aquí davant una pantalla en què vostès es poden controlar això com s'administra en aquest temps. Començarem cada bloc amb 1 minut d'exposició. Hem sortejat l'ordre de qui comença cada bloc, per tant, vostès ja ho saben. I al final dels 3 blocs sí que tindrem una exposició, tindran un minut final, allò que diem el minut d'hort, per explicar, no sé, alguna cosa que s'hagin pogut deixar o pel que vostès creguin. I aquí també ja saben l'ordre que han de seguir. Estan preparats, preparades? Sí. Perfecte. Doncs comencem amb el primer bloc, aquest primer bloc que el destinarem a parlar d'infraestructures i recursos. Recursos tan econòmics com humans, tan importants en el món universitari, en el món de la Universitat Rovira i Virgili. Aquest minut d'exposició inicial el comença vostè. Bé. Mercè Gispert. Moltes gràcies. Gràcies a TAC12 per organitzar este debat. Un plaer compartir debat amb els meus col·legues que també opten a les eleccions al rectorat. Jo voldria plantejar en este primer minut 4 grans aspectes que crec que són fonamentals des del punt de vista d'infraestructures i recursos.
Primer que res, voldria deixar palès que no ens agrada parlar de recursos humans, ens agrada parlar de persones. Pensem que el més important és la persona i no les tasques que tenen assignades o que desenvolupen al seu lloc de treball i, per tant, voldríem fer aquesta puntualització. Per a nosaltres, les persones són el centre de la nostra estratègia i també de l'organització. La plantilla actual té un problema estructural gravíssim. Gravíssim vol dir que no s'ajusta a les necessitats, tampoc té tots els recursos que necessita. I tenim un altre problema, que és que tenim un pressupost absolutament esbiaixat cap al capítol 1. El 84% del pressupost el dediquem a capítol 1 i no el podem dedicar a fer polítiques universitàries. Problemes en els edificis, problemes en les estructures, que també s'haurien de solventar. Perfecte. Ha quadrat perfectament aquest minut inicial. Maria José Figueras, quan vulgui. Bé, jo primer de tot agrair també als companys i a TAC12, però sobretot agrair a la comunitat universitària que han sigut capaços d'acompanyar-nos al llarg d'aquests 4 anys perquè cap estudiant deixés la universitat o es quedés enrere per culpa d'una pandèmia inesperada que ha ocupat 2 anys del mandat que hem tingut l'oportunitat d'exercir a la universitat. En relació als recursos, dir que per nosaltres les persones també són el centre de l'activitat. El nostre eslògan era una universitat de tothom i per a tothom, i que hem tingut que treballar en una situació de pròrroga pressupostària durant pràcticament des de l'any 2018 fins a l'any 2021. Això ha fet que, a pesar d'aquesta pròrroga pressupostària, poguéssim mobilitzar recursos pels estudiants durant la pandèmia, especials que necessitaven per poder seguir els ensenyaments, mobilitzar recursos pel professorat, recursos pel personal d'administració i serveis, que s'han estabilitzat numeroses places tant dels dos sectors. Perfecte. Maria José Figueras, moltíssimes gràcies. Josep Pallarès, quan vulgui. Molt bé, bona tarda, bona nit. M'unixo les felicitacions de la resta de candidats a l'organització d'aquest acte. És cert que falten diners, és cert, però també és cert que els diners que tenim els podem i els hem de gestionar millor. Nosaltres proposem un pla de xoc durant els 100 primers dies per recuperar les places perdudes de professorat de temps complet. No pot ser que amb un increment pressupostari de 9 milions d'euros en capítol 1 haguem perdut places. Rectora, no ha estat pròrroga. Hem tingut un increment de 9 milions de capítol 1 en places perdudes. A nivell d'infraestructures, és important no només el manteniment dels edificis actuals, sinó també de les infraestructures necessàries per dur a terme la docència i la recerca, sense oblidar els nous edificis i també la urbanització de la plaça de la Concòrdia que tenim aquí. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per aquest minut inicial que han tingut tots tres. El que els deia, ara comencem aquest debat. Tenen 6 minuts cadascun de vostès. Vostès se'ls administres. La idea és que hi hagi debat. Han ficat diverses qüestions damunt la taula sobre la plantilla actual, sobre els pressupostos. Hi ha hagut també interpel·lacions personals. No sé, qui vol començar? Qui vol trencar el gel? Si voleu, jo mateixa. Jo li volia dir al doctor Pallarès que han augmentat 9 milions el nostre pressupost, però tothom sap que quan hi ha pròrroga pressupostària no hi ha augment, més enllà del que són els increments salarials i els beneficis que hagin obtingut els sindicats. És a dir, el nostre pressupost ha passat de 111 milions d'euros que teníem l'any passat a 116 aquest any per augments salarials, igual que ha anat evolucionant des de l'any 2017 amb pagues extres enrederides. Per tant, diners autoritzats per la Generalitat, per capítol 1, no han existit, més enllà d'uns 300.000 euros que vam posar-hi amb el concepte de beques que havíem tingut aquells becaris i per una inspecció laboral vam poder incrementar en 300.000 euros per autorització de la Generalitat al nostre capítol 1. Mireu, jo crec que en realitat la qüestió no és tant si tenim més o menys diners. Jo penso que el que més necessita la universitat és un pla, no un pla de xoc, sinó un pla a mig termini com a mínim, una estratègia que ens permeti evolucionar, acabar uns objectius com ens marca com a institució, i el que més necessitem és tindre potser més respecte per les persones que treballen a la universitat i per dignificar la feina que fan. Som la universitat de l'Estat espanyol que més associats tenen, tenim una quantitat de gent en situació precària molt gran i necessitem d'alguna manera dignificar aquest espai professional que estan ocupant. No? És veritat que s'han dedicat recursos als estudiants, però probablement no és només el que necessitem recursos als estudiants per a beques. Necessitem revisar tot allò que els oferim com a universitat
per a garantir que seran els millors professionals per a un món laboral i professional, que és on tindran que desenvolupar-se com a persones i com a professionals també, no? I en aquest sentit penso que la universitat té un punt feble gravíssim des del punt de vista de l'estratègia i des del punt de vista del pla a mig termini que realment ens permet a tots situar-nos, no? Parlant de punts febles, precisament, en la ronda de converses que hem tingut amb diferents persones per elaborar el projecte que estem defensant en aquesta campanya electoral, el 90% de les persones coincidia que el principal problema que té actualment la universitat és el capítol 1. Crec que tots hi podem estar d'acord. Per això és la primera actuació on hem d'introduir, on hem d'actuar. Amb una gràfica de Consell de Govern, no me la invento jo, hi ha una gràfica de Consell de Govern, la pàgina número 8, el Consell de Govern del pressupost de l'any 2022, on queda clarament manifestada l'evolució del pressupost de la universitat, i en els darrers 4 anys, des del 2010 fins al 2018, aquest pressupost era constant. Del 2018 al 2022, aquest pressupost ha anat evolucionant, amb un increment acumulat de 9 milions d'euros. No, no, això està claríssim que és així, eh? Jo estic d'acord. Conec la gràfica, l'he vist, l'hem analitzat, però insistixo altra vegada que si el pla de xoc és recuperar 23 places, no anem bé, necessitem parar una mica i veure com anem una mica més avant. Entenc que són els 100 primers dies, eh? Però en qualsevol cas, el problema de menysteniment de les persones URB continuen existint. Tenim una situació excessivament tensionada des del punt de vista del personal. És com ho veig, eh? Pla de xoc, per definició, és l'actuació primera que fas, no l'única. No, no, claríssim, eh? I nosaltres el que proposem és, durant els 100 primers dies lectius, l'agost no compta, durant els 100 primers dies lectius, fer 10 actuacions concretes, que són les que estan publicades a la pàgina web del nostre programa, i aquesta és la primera. Poder recuperar, en el període de 4 anys, dels propers 4 anys, aquestes places que s'han perdut durant aquests anys. Bé, jo segueixo insistint als meus companys que el pressupost pot augmentar, però si no que s'informi correctament amb la Generalitat de Catalunya i amb les altres universitats si ens han incrementat el capítol 1. De fet, en una reunió que vam tenir amb la consellera fa 4 dies i amb el president del govern, li vam insistir en aquesta gran necessitat de destensionar, amb això estic totalment d'acord amb els meus companys, la gent sent mal, diguem-ne, porten al mateix lloc de treball sense poder-se promocionar durant molts anys, però a pesar d'això s'han pogut convocar unes diguem-ne, oposicions, s'han estabilitzat 80 places de plaç, s'han fet 50 places de promoció, amb el millor, no amb els mecanismes millors, s'han estabilitzat 111 places de professorat, s'ha convertit d'actors en agregats, 30 places de promoció catedràtic, 50 places de lector, s'ha treballat amb les persones. Per què? 100 places de personal investigador predoctoral en formació. Hem aconseguit un nou projecte europeu COFUN que permet augmentar els salaris dels nostres personal investigador predoctoral en formació. 2 convocatòries COFUN han sigut exitoses. 60 places per un import de 5,5 milions d'euros ens ha donat el Ministeri en base a la nostra potencialitat en producció de tesis doctorals. Per tant, totes aquestes mesures s'han aplicat durant aquest període a pesar de la situació. Com bé diuen, si insisteix en aquest increment de 9 milions, com dic jo, és important que tingueu les dades correctes i que parleu amb economia, tenim experts en economia que us hi diran, que el capítol 1 només ha augmentat amb aquests diners que són dirigits, ni ens han compensat els increments de la seguretat social ni el creixement vegetatiu, i això ha anat cada vegada minant el capítol 1. Projecte de futur, evidentment, n'hem de tenir, i nosaltres el tenim. Hem fet un model de plantilla, aquest model de plantilla permet anar cap a un futur amb uns criteris objectius. Per tant, estem treballant, crec jo, amb la bona direcció. Sí, rectora, vol dir que la gràfica que hi ha al Consell de Govern on hi ha el pressupost no és veritat? No, no. No és certa. Imports nets. Vostè té que valorar, no la partida, perdoni'm, si vostè evoluciona, mira el pressupost net i no compara el capítol 1 amb el següent capítol 1 i no li resta els increments salarials, evidentment, tot això no permet fer noves places. Després ha de tenir en compte que ens trobem davant d'una limitació amb el que seria la taxa de reposició i també amb els imports. La taxa de reposició no, rectora. Maria José, la taxa de reposició no afecta. Sisplau, taxa de reposició no.
Per què no? De totes formes, deixa'm incidir. Molt bé. En el tema del model, un model que tothom lo percep com no òptim, vol dir que el model no funciona. Llavors, és igual que la gent se sent sancionada, tothom està en desacord en la quantitat de places que li toquen per departament, no? I si mires, o sigui, també infleu una mica els números, si m'ho permets, perquè diem, no, hem tret tantes places, no, heu convocat tantes places de nova creació, n'hi ha la meitat de les que diem, de nova creació, la meitat. Per tant, la plantilla creix o no creix, i com no creix, això és un problema. I després, si analises en deteniment com s'han mogut aquestes places d'un lloc a l'altre, i nosaltres ho hem fet aquest exercici, m'hem adonat que de totes les places noves que han sortit, quasi el 50% han anat exclusivament a 5 departaments. A 5, no han anat a tota la universitat. Per tant, no és una distribució ni equitativa, ni des del punt de vista, diguem, dels equilibris, tal com hauria de ser, no? Llavors vol dir que existeix un model, que existeix, però probablement és el moment d'anar a revisar qualitativament la plantilla de cada departament per a ser capaços de veure exactament quines necessitats tenen a mig termini, no immediatament, sinó dona una mica la sensació que anem fent pedaços i anem traspassant places d'un lloc a l'altre i traspassant crèdits d'un lloc a l'altre sense un pla. Insistixo, no el tenim, no el tenim. Des del punt de vista de dir on anem com a universitat. El problema no és... El problema és que aquest sistema redistributiu, que té una cosa bona, intenta ajudar aquests departaments que tenen una situació pitjor, i això s'ha de mantenir, aquesta situació, en un balanç net efectiu, però el pitjor és que aquest sistema s'està fent en una etapa, en un escenari, on cada vegada hi ha menys professors a temps complet, i menys professors a temps complet, amb la qual cosa el sistema no és sostenible. Si mirem les persones a temps complet que hi ha a 31 de desembre, dels darrers anys, veurem que han perdut aquestes 24,6 places. I aquestes són les places que s'han de, com a primera iteració, les que s'han de recuperar. El que no pot ser és que, de forma sistemàtica, a la universitat, que hi ha moltes altres actuacions, no hi ha només capítol 1, però aquest és el principal problema, el que no pot ser és que, de forma sistemàtica, durant els 4 anys, hi ha hagut més jubilacions l'any anterior que places noves de lector o titular vinculades l'any següent. No, claríssim. Això és una altra de les qüestions que s'ha de resoldre. I el sistema, portat a l'infinit, allargat amb el temps, és insostenible. Bé, jo penso que ells han de valorar si resulta que les persones, diguem-ne, les places de lector són d'entrada, hi ha garantia de continuïtat, i aquestes places són el relleu generacional que ha donat peu a les persones que jubilen, són les persones que podem recanviar perquè no hi ha hagut injecció de diners nous al sistema. Per tant, són aquestes persones que generen la baixa les que donen diners al sistema per donar places noves. Crec que les promocions que s'han fet de titular a catedràtic, de gent que estaven des del 2013 esperant per poder-se promocionar, o les persones que se li ha concedit una plaça que era de lector i ha passat agregat i això té un cost addicional, és important per la seva estabilització. Potser en números nets no els agradarà a alguns, però a les persones que necessiten aquesta estabilització, per elles és important. No, segur que sí, però com no podem estabilitzar tothom, potser també estaria bé que en tinguéssim un criteri per això. Llavors, si mires la quantitat de gent que s'ha jubilat, hi ha una part proporcional dels recursos que hem alliberat per aquestes jubilacions que no s'han convertit en places noves, no? I, per tant, vol dir que alguns recursos també els han perdut pel camí. Llavors, no sé, vos fico un cas pràctic. Si nosaltres jubilem dos catedràtics d'un departament del màxim nivell, que tenen un sou molt elevat econòmicament, i el recanviem per dos rectors, que s'ha fet moltes vegades, alliberem una part de recursos econòmics per haver fet això, que podem dir, vale, doncs això ho fiquem en una bossa comuna, que en certa manera és el que heu plantejat, i aquesta bossa comuna després té un criteri de distribució, anem a dir que és objectiu i equitatiu, no? Però la realitat és que no ho és, tampoc. Ja ho repeteixo, que les places noves que han sortit, bàsicament, el 50% s'han anat a 5 departaments, i no són els departaments que més malament estan de plantilla. Potser dos sí, però els altres tres no. Per tant, o sigui, també és molt important que la comunitat universitària tingui consciència de la visió global de la universitat, perquè moltes vegades tenim tendència a donar informacions parcials que fan que ens convencin d'allò que volem sentir o d'allò que ens convenç. I, en realitat, necessitaríem, per transparència, veure exactament què s'ha fet, com s'ha fet, on s'ha fet i quines repercussions ha tingut per a la comunitat universitària. Crec que això seria fonamental.
El projecte que lidero vetlla, i ho tenim en les diferents accions, per l'estabilitat, el relleu generacional i la carrera professional. Això no es posa en dubte, en cap de les maneres, en cap dels models. Un element addicional, que no ha sortit fins ara, però que també és important, és la capacitat de planificació i de gestió que tenen els departaments. Actualment, els departaments són els mers gestors. No poden fer en cap moment una planificació a mig termini, perquè no saben, a priori, d'aquí un any, d'aquí dos anys, d'aquí tres anys, quan hi haurà una jubilació, què passarà en aquella plaça. Els departaments han de ser la unitat fonamental de gestió, de planificació, de plantilla, i actualment aquesta capacitat l'han perduda, no la tenen. Nosaltres proposem retornar-la als departaments. Bé, jo insistiria, no? El nostre model de plantilla, el que incorpora les jubilacions dintre del propi model. Cada departament pot fer una estimació de quantes places li manquen. I, de fet, al sistema global ens en falten 80 de plaça amb el model aquest de persones a temps complet, un 80%, contractats un 20%. Aquest model permet que cadascú faci una estimació i una previsió. Inclús ho pot fer a nivell de cada àrea de coneixement dintre del departament perquè se li ha facilitat aquest model. Insisteixo, nosaltres hem, pràcticament diria, tots els departaments han rebut places durant aquest procediment. Això de que han anat només a 5, això és totalment incert, perquè amb la distribució, i voldria dir, posem les dades i tal i qual, podem dir el que vulguem, però s'ha arribat a tots els departaments, inclús departaments que han augmentat i necessitaven. Vull dir que aquesta és la realitat amb la que ens trobem. Hi ha 4 departaments que tenen més del 75% de personal que són associats, per exemple, i en el model actual, per molt que actuem, i les places que tenen de professorat permanent, un 15%, un 20%. No, o sigui, el model este pot ser redistributiu, però que hi ha departaments que d'aquí al 2030 potser no haurien resolt part d'això. Però crec que hem d'incorporar 3 temes, per exemple, que són fonamentals, parlant de persones, que és tot el tema de la carrera professional del personal d'administració i serveis. És imprescindible. Hi ha persones a la casa que fa 28 anys, 30 anys, que van arribar, no s'han mogut de la seva posició, i això no té a veure en que tinguem més diners o no. I probablement tu, Maria José, me pots dir que això tu ho vas trobar i que estava aquí. Però, clar, o sigui, és un problema que continuem tenint. No tenim un catàleg de llocs de treball ben definit, no tenim les tasques que han de desenvolupar des d'un punt de vista no de la persona, sinó del lloc que ocupa, i realment els últims esdeveniments de tindre que preguntar a les persones quina és la feina que fan al seu lloc de treball, trobo que és més que reprobable, no? I per tant, en aquest sentit, introduixo l'altre tema dels recursos, que no és capítol 1 així en genèric, sinó que atenta ja directament a un col·lectiu determinat. Ho dic perquè es vagin administrant el temps. Ja estem acabant aquest primer bloc. Vostè ja disposa de mig minutet. Seguim el debat. Molt bé. Maria José, què voleu que us digui? Si la gent es mira el meu programa, veurà que nosaltres hem estat parlant de, precisament el que diu la doctora Gispert, hem estat parlant de la carrera professional del PAS, de revaloritzar els llocs de treball, de fer un model objectivable d'allà on han d'anar les places. La nostra universitat ha canviat molt i necessita una altra política destinada al PAS que la que hem heredat d'aquests anys tan penúria, de tanta penúria que es dona a aquestes circumstàncies que ell ha reconegut. Per introduir un tema addicional, els becaris, els contractes predoctorals. Nosaltres aboguem per uns contractes de 4 anys. Actualment són 3. Moltes universitats ho tenen a 4. Pensem que és una actuació que ens hauríem d'intentar equiparar a la resta d'universitats i al resta del ministeri que ho tenen. I amb la possibilitat que aquest 4 anys sigui el primer any d'un contracte predoctoral si la persona pot acabar la tesi en 4 anys. No es tracta de quantitat de tesis doctorals, sinó de la qualitat de la producció científica. I la producció científica del primer any és molt... El primer any de postdoc és molt més gran que la dels becaris predoctorals. En quant al reconeixement del PAS, en les sessions específiques que han fet per aquest col·lectiu, ho han deixat molt clar, ho han manifestat de totes les formes. Més enllà del reconeixement, que se'l mereixen tot, hi ha les formes, el diàleg,
el respecte. Són valors que són molt rellevants i que tots els col·lectius mereixen, però el pas especialment. Jo... Sisplau. No, no, me queden només 20 segons. Dir que, òbviament, compartim la visió dels 4 anys per als becaris predoctorals, però no només un quart any, sinó afavorir d'alguna manera una estratègia i un plantejament que assegure que una part del talent lo podrem retenir, perquè si no tornem a fer una inversió per a persones que després no podem aprofitar com a organització universitària. Moltíssimes gràcies, Mercè, per haver respectat el temps. Ens queda un minutet, més o menys. No sé si el volen exaurir, Maria José Figueras, Josep Pallarès. Bueno, jo simplement dius que el sondeig amb les universitats es faci millor, perquè està la Universitat Autònoma, que va passar 4 anys, ara s'ha tirat enrere, i siguem capaços de reconèixer que la pròpia Generalitat dona contractes de 3 anys. Per tant, és un gran conflicte. És un gran conflicte si la Generalitat els està donant. És una qüestió de voluntat. No és una qüestió res més que de voluntat, de poder i poder-ho fer. Crec que vostè ha fet la valoració econòmica de quant costaria passar-los a 4 anys i quantes places tenia que deixar de donar als grups d'investigació? És una qüestió de prioritat, rector. Els diners que tenim, que són pocs, com he dit al començament, i hauríem de ser més, i hem de lluitar amb la Generalitat perquè siguem més, en això crec que tots estem d'acord. La segona part és com gestionem aquests diners i quines són les prioritats que posem per visualitzar, per posar damunt de la taula les actuacions que pensem que són prioritàries. I cadascú té unes prioritats diferents. Jo dir-li que han augmentat les tesis doctorals, que si no haguéssim dotat el sistema d'aquestes 100 places de personal investigador més, no haguéssim rebut 5,5 milions que hem rebut per aquest programa de requalificació basat en la quantitat de tesis doctorals produïdes, directament relacionada amb la quantitat de places que hem injectat al sistema. Maria José Figueras ha exhaurit el temps. També no sé si el senyor Pallarès vol afegir alguna cosa. Li queden 30 segons. No, jo hem parlat molt de recursos econòmics, hem parlat molt de persones. No havíem parlat d'infraestructures, que també era una part d'aquest primer bloc. Com que s'han dit moltes coses, jo, a part del que he introduït al començament sobre millorar les infraestructures docents i de recerca, és important per poder tindre aquesta activitat, recordar la Facultat d'Educació i Psicologia. Amb la situació actual, és un projecte que ja podria estar fet, que ha anat i que ha vingut, i que entre les anades i vingudes han perdut 2 milions d'euros que nosaltres posarem damunt de la taula. Molt bé, doncs així hem finalitzat aquest primer bloc. 3 segons, Maria José. Bueno, les obres de millora de la Facultat d'Educació i Psicologia estan licitades i, per tant, ells tenen ara aquesta millora. Si volem, aquest tema d'infraestructures el poden introduir en algun altre dels blocs, perquè sí que és veritat que hem parlat molt més de recursos, tant econòmics com humans, en aquest primer bloc. El tema d'infraestructures el poden introduir en algun dels altres dos blocs que ens queden per debatre. Si els sembla, ara fem una breu pausa per la publicitat, bevem una mica d'aigua i ens hi tornem a posar. Ara tornem. Continuem aquí a TAC12 després d'aquesta breu pausa per la publicitat amb aquest debat que organitza TAC12 a la Televisió Pública del Camp de Tarragona per conèixer millor el candidat i les candidates a ser rector o rectora els propers 4 anys a la Universitat Rovira i Virgili. El primer bloc que l'hem dedicat sobretot a parlar dels recursos econòmics i humans de la Universitat, de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili. Ens ha quedat una mica les infraestructures allí una mica penjades, és el que hem dit. Els podem recuperar, si ho creuen convenient, en aquest segon bloc.
un segon bloc que podem parlar una mica d'un dels temes claus de la universitat, com són la recerca i la docència. Farem, com havíem dit, un minut d'exposició inicial i després tenen aquests 6 minuts cadascun de vostès per poder-se distribuir com vulguin. Aquest bloc, segons hem sortejat abans, el comença el senyor Josep Pallarès. Moltes gràcies. Un dels 6 eixos en què plantegem el nostre projecte és precisament harmonitzar docència i recerca. Són la primera i la segona missió de la universitat que no poden anar en calaixos separats, han d'anar units. Jo també m'agradaria afegir aspectes relacionats amb l'alumnat en aquest bloc. Respecte a l'alumnat, que són els que reben la docència, volem que recordin el seu pas per la universitat com una de les millors etapes de la seva vida, tant per la formació rebuda com pel seu creixement personal. Volem que la marca URV sigui la millor garantia per la seva ocupabilitat, per la seva inserció al mercat laboral. A nivell de docència, hem d'adaptar les metodologies docents dels nostres estudiants, dels nostres estudis, a les necessitats tant de la societat, de les empreses, com dels propis estudiants. I, per últim, a nivell de recerca, volem que la recerca sigui el nostre distintiu de qualitat. Ser els millors en allò que som bons i potenciar la interdisciplinaritat. Volem captar i retenir talent, tant a nivell nacional com internacional. Una universitat de prestigi. Perfecte, senyor Pallarès, moltíssimes gràcies. Ara és el seu torn. Mercè Gisbert. Molt bé. Bé, jo començaré dient que la principal missió de la universitat, Josep deia que són docència i recerca, i estic d'acord, però la principal missió de la universitat és la docència. Ens devem als estudiants que ens han triat per a formar-se en el seu nivell de formació superior i, per tant, això no ho podem oblidar. Necessitem tindre en compte que tenim un model educatiu que el vam dissenyar el 2003. En 20 anys no s'ha reformat ni s'ha revisat i aquest és un dels objectius, que incorpora també la revisió de les metodologies, però no només. Si tenim una visió molt més ampla. Hem de tindre en compte que no vincular la docència i la recerca vol dir que perdem molt de coneixement del que generem, que després no el transferim als estudiants. Ens preocupem molt de fer transferència al món productiu, al món social, poca de fer transferència al món educatiu. Des del punt de vista de la recerca, hauríem de posar en valor els grups de recerca URB. Fa massa temps que només ens fixem en els grups de recerca reconeguts per la Generalitat de Catalunya i hauríem de treballar d'una altra manera la recerca en els departaments. Després seguiré en aquest punt. Perfecte, moltíssimes gràcies, Mercè Gisbert. Ara és el torn de Maria José Figueres, quan vulgui. Bé, aquí es comentava la importància dels estudiants. El nostre projecte ha començat ja formant els estudiants en ocupabilitat, en conceptes que van més enllà del que marca les ensenyances reglades i els estem orientant molt cap a una aplicació pràctica, acompanyant-nos amb l'ensenyament dual, que els permetrà tenir un bon lloc de treball, però hem d'estimular que els seus treballs de fi de grau, de fi de màster, siguin treballs de recerca que ajudin a aquest desenvolupament de la societat. Perfecte. Doncs ja tenim aquest primer minut inicial d'exposició. El debat, ja ho saben, està obert. El primer bloc ho han fet fantàstic. Per tant, ja saben com funciona tot plegat. Qui vulgui trencar el gel, que comenci. Bueno, potser jo agafo el testimoni que Maria José anomenava de l'ocupabilitat. Crec que no hem de parlar només d'ocupabilitat, sinó que hem de parlar d'empleabilitat. I faig un parèntesi, TERMCAT no reconeix empleabilitat, és un anglicisme, per tant, tècnicament hauríem d'escriure només ocupabilitat, però l'empleabilitat és aquella capacitat que tindrem d'oferir als nostres estudiants competències transferibles perquè els donin la flexibilitat que necessiten per a un mercat laboral cada vegada més complex, cada vegada més internacional i cada vegada menys fix. No? En aquest sentit, crec que ens hem de plantejar, una mica agafant també la idea de la marca URB que deia Josep, no només en recerca, també en docència i formant els estudiants en un perfil que té que veure molt en la part acadèmica del background de coneixement, però que té que veure en competències digitals, té que veure en idiomes, té que veure en empleabilitat, té que veure en internacionalització i que realment això és el que faria els nostres estudiants diferents d'altres. No? Me fa molta enveja sempre anar pel món i descobrir aquelles universitats que també són conegudes pel seu model docent i per la seva marca de formació als estudiants. I en aquest sentit crec que això és un punt feble de la nostra institució des de fa temps. Continua. Es mirava el senyor Pallarès quan continua. Si no continuo jo, no tinc cap problema. Pot continuar dient coses. Per arrencar quan vulguis. No.
Respecte a totes aquestes activitats acadèmiques que fan els alumnes, tenint amb el grau, tenen el títol, després amb el suplement europeu del títol tenen un reconeixement d'activitats addicionals que estan molt lligades al títol, no a les activitats que ha fet cada alumnat. Nosaltres el que proposem és poder reconèixer aquestes activitats extraacadèmiques, aquestes activitats més enllà de les que van purament relacionades només amb l'aspecte de docència del pla d'estudis, la participació, la implicació que tenen tots aquests estudiants d'una forma segura, en format digital, i per poder demostrar-ho arreu del món. El palmarès digital, que és una de les propostes que portem amb el nostre programa electoral per fomentar l'ocupabilitat dels alumnes, el que pretén és aquest reconeixement, un lloc segur on pugui incorporar totes aquelles activitats, més enllà de les que puguin aparèixer en el seu títol i en el seu suplement europeu del títol, perquè els ocupadors, siguin d'aquí o siguin d'arreu, puguin reconèixer aquestes activitats. Per exemple, sempre es parla del B2. Com podem reconèixer el B2? Doncs aquest seria un lloc on precisament els alumnes podrien reconèixer i la universitat podria certificar de forma segura les activitats que han fet, en aquest cas, un reconeixement d'activitats extraacadèmiques amb idiomes o participació d'estudiants o qualsevol altre tipus d'activitat. Jo estic totalment d'acord amb el que diu el doctor Pallarès. De fet, les nostres activitats acadèmiques ja han estat adreçades cap a aquesta certificació d'aquestes competències. De fet, tenim una prova pilot d'avaluar les competències digitals directament amb el Departament de Polítiques Digitals, amb el que hem fet un conveni, i a través de l'Aliança Aurora, un dels àmbits transversals té que veure amb el que seria l'emprenedoria social, és un dels compromisos, però a més, assumir competències que empoderin els estudiats, i la seva certificació és una de les coses que a través del blockchain i la relació que s'està fent dintre l'Aliança Aurora per certificar de forma transversal s'està posant en marxa. Crec que és una eina essencial, com vostè bé diu. Què passa? Aquesta eina fa molts anys que hauria d'estar rectora. De totes formes... Fa molts anys que hauria d'estar, no ara. La certificació del B2... Mireu a mi, jo he estat dos anys de pandèmia. Però això no és excusa, eh? L'Homònac ha seguit rodant durant dos anys de pandèmia. Sí, però vostès no s'han tingut que enfrentar mai amb una pandèmia, no? Cada un ens hem enfrentat al nostre nivell. Bueno, doncs nosaltres hem fet això i hem fet acreditacions que estan constant als currículums dels nostres estudiants, i això que vostès demanen està en marxa. És a dir, que m'agrada molt, perquè guanyi qui guanyi, és una estratègia que es tirarà endavant per la nostra universitat, perquè és un bé pels nostres estudiants. Per tant, crec que hem d'estar totalment convençuts que serveix. L'estem aplicant a Medicina, tenint un portafoli que certifica i s'ha aplicat i s'està seguint aplicant en molts àmbits del coneixement. El sistema actual no és viable. Ah, no? Per què? Vostè ha tingut l'experiència de l'ocupació i ha valorat que no és viable? On estan les dades que justifiquen que no és viable? On s'empleen els nostres estudiants? Saben quants empleats tenim? Quants estudiants nostres s'empleen a la indústria química? A tot el sector... Això no té res a veure amb la certificació digital que estem parlant ara. Estem parlant de les competències transversals. Estem aquests valors afegits que donen els ensenyaments més enllà. Amb els 30 anys que portem d'universitat, els nostres estudiants, per sort, s'han ocupat de la indústria química. No estem parlant d'això. Vostè ha sigut un gestor durant aquests 30 anys, durant molt de temps, i m'està cridant a mi perquè sembla que jo, amb aquests 4 anys, hagués d'haver fet això, com vostè ha portat no sé quants mandats com a vicerrector, també. Vull dir, no ho sé, m'ha cridat una mica l'atenció, no? Vull dir, jo he tingut mandat de 4, no he fet de vicerrectora durant molts anys. En qualsevol cas, deixeu-me incorporar un parell de coses més. És veritat que hem de tindre en compte les competències transversals i transferibles, que s'haurien d'incorporar al suplement europeu al títol. Des d'un punt de vista administratiu això no és fàcil, perquè té unes limitacions, i aquestes limitacions s'han de tindre en compte, però sí que hi ha tota una nova corrent que fa molts d'anys que la vam començar, i jo me dedico en part a investigar en qüestions d'estes, que no va poder seguir el recorregut, perquè probablement no estava madura encara, que és tot el tema de les microcredencials. I tot el tema este tindria que veure en part en el portafoli que menciona Maria José, però no necessàriament. O sigui, això va un pas molt més allà. Les microcredencials tenen que veure en cadenes de valor
que gestiona la pròpia persona i aquesta persona realment és qui acaba generant tota aquella informació que necessita o autoritzant les organitzacions perquè això sigui així. Hi ha tota una corrent europea que va en aquesta direcció, nosaltres ens hauríem de sumar, no dubto que Aurora també d'alguna forma interpel·la aquests plantejaments d'Europa, però jo crec que aquesta part és així. Llavors, respecte a les coses que s'han fet, clar, conec en primera persona el tema de la certificació digital. Me vau demanar a mi que fes l'informe tècnic. El que no he entès després és com no vam arribar a un acord en la Direcció General de la Generalitat per a no només que els alumnes tingués accés a això, sinó que se certifiquessin i que econòmicament la universitat fes alguna aportació perquè els alumnes tinguin aquesta certificació, perquè els donem l'opció a fer l'examen, però no els paguem la certificació. Ni tampoc han plantejat com fer que ells la tinguin encara que sigui en un cost més baix. No? I me consta que la Generalitat estava oberta a parlar inclús en temes econòmics, aquesta part de negociació ja no la vaig portar, però me consta que ells estaven disposats a parlar-ne. Es nota, doctora Gisbert, que no va acabar la negociació perquè ha acabat amb un conveni i aquestes competències s'estan acreditant a través d'aquest conveni. I certificant? Oh, i tant. Aquest ha sigut l'aproig, aquesta prova pilot, per valorar què tal anava. Per tant, jo crec que anem per bon camí. I tenim els diners reservats perquè això sigui possible. En els 3.000 estudiants que potencialment s'han de certificar cada any, nosaltres que acaben la carrera. Hem començat una prova pilot. Bueno, quan diguem els indicadors de la prova pilot, tinc raó sabrem... Jo també, eh? Tinc raó jo no sé, també, però sí, sí. Vostè no anava del tot encertada. Aquí hi ha hagut un pacte amb, polítiques, sí, amb el Departament sí, de Polítiques sí. Digitals. No, no. El pacte sí, però no el resultat final que hagués sigut recomanable, no? M'agradaria introduir un tema, parlant de recerca, hem parlat molt d'una primera part, la segona part del bloc és de recerca. És fonamental poder captar, com diem en el meu primer minut, és fonamental poder captar i retenir talent, tant nacional com internacional, i sobretot que aquest talent, un cop l'han format, sigui productiu pel nostre teixit industrial. Hi havia fa molts anys un lema d'una bona amiga que deia ponga un doctor en su empresa. Aquesta hauria de ser, ara hauria, actualitzat hauria de ser ponga un doctor o una doctora en su empresa. Hauria de ser un dels objectius a nivell de formació, pensant ja en aspectes de recerca. És un dels punts forts de la universitat. Sempre ens hem diferenciat amb aquesta activitat, però està clar que necessitem més suport per poder fer millor investigació, com diu un dels meus eslògans. No sé qui vol recollir la paraula, tenen l'administració de temps aquí, Maria José, bueno, de qui disposes més temps. Dius alguna cosa en relació, dius que nosaltres creem, entenem que és tan important aquest aspecte que comentava la doctora Gisbert, que creem un vicerrectorat d'innovació educativa i transició digital, perquè entenem que la necessitem, aquest canvi, i per tant abogo totalment el que ella diu, nosaltres també ho hem visualitzat així, i en relació als doctorats, jo li preguntaria, no, doctor Pallarès, vostè sap quants doctorats industrials tenim nosaltres en la nostra universitat? Quina posició ocupem amb el rànquing d'universitats amb doctorats industrials gràcies al nostre mandat? Jo tinc les dades com a professor, no tinc les dades com a sistema. Les dades de sistema les té des de rectorat. No, no, les dades de sistema són públiques a través de la Generalitat. Nosaltres som la segona universitat catalana amb doctorats industrials. I això s'ha aconseguit durant aquest període. Per tant, nosaltres visualitzem que el doctorat és una eina clau. Ja ho hem dit. Hem apostat per captar, diguem-ne, per poder accedir a diners que ens arriben de Madrid gràcies a les tesis i han augmentat progressivament. Vostè parlava de la qualitat dels doctorants amb els 3 o 4 anys. Jo li diré que la qüestió està amb l'estratègia de formació que es fa tant amb els directors de tesi doctoral com els doctorants. Això és el que pot fer que en 3 anys es pugui fer una tesi adequada en temps i forma. I així podem tenir un major nombre de doctorants dintre del nostre sistema. Que té les dades, quin percentatge de doctorats industrials és sobre el total de doctorats de la universitat? Pues dir-li que som la segona universitat després de l'UPC. No li demano això. Quin percentatge pues de doctorats industrials... Doncs li podria dir que estaríem al redador d'un 10%. Del total de doctorats? Sí. En 3 o 4 àrees. No, en totes. Bueno, perdoneu-me, tenim doctorats industrials en l'àmbit... En quin àmbit diria vostè que els tenim? Els tenim en l'àmbit de medicina, el tenim en l'àmbit de ciències socials. És a dir, en tenim, pràcticament, no pensaríem només en àmbits que siguin tecnològics. Evidentment. De fet, jo era director general quan se va promoure extendre-ho a altres àmbits que fossin els tecnològics. Però no estem parlant, jo no parlava només dels doctorats industrials, parlava de tots els doctorats que es fan a la universitat que haurien de tindre aquesta vocació d'inserció laboral.
Bueno, els centrals industrials són una petita quantitat del total. Els nostres doctorants ocupen els 6 mesos que han acabat la carrera al redor d'un 80%, amb el darrer estudi que tenim de la Generalitat. Diria que en clàs més alt. Ens aproximem al 90%. Contra més formació, més ocupació. Però hem de pensar en formar-los i ocupar-los aquí. Aquí s'ocupen, gràcies a Déu. El 80% dels doctors s'ocupen aquí. Molts d'aquests s'ocupen aquí. Ja li he dit un 6% a la nostra indústria. Si em permeteu, jo crec que hauríem d'intentar elevar una mica la visió aquesta sobre docència i recerca i a la millor tindre o donar una visió com a més estratègica del que hauria de suposar per a la universitat la docència i la recerca. Abans feia menció a la necessitat de generar aquestes visions transversals entre les dues coses i lograr que la recerca serveix també per a formar millor els nostres titulats. No? Necessitem altres models de formació i altres propostes de formació que siguin més interdisciplinars. Necessitem explorar nous nichos de coneixement des del punt de vista de recerca i també de docència. Necessitem dissenyar una carrera de recerca també dins de la universitat. No pot ser que tinguem, que convoquem 150 beques predoctorals i ens permetem que la major part després se'n vagin a fer una altra cosa en un altre lloc. Són un munt de diners més enllà de la repercussió de visibilitat i producció científica que crec que com a institució no ens podem permetre i necessitem d'alguna manera donar les atribucions als departaments perquè puguem fer polítiques de recerca. I en aquest sentit crec que aquí hi ha molt de camí per recórrer i els departaments haurien de tindre un paper fonamental com en si els volem donar a nosaltres el model de governança perquè ells han d'ajudar a definir l'estratègia de recerca de la universitat. I per tant, penso que hem d'avançar una mica més, no només en què hem de fer, sinó com ho hem de fer i en qui ho hem de fer. Bé, jo li diria que nosaltres en totes les reunions de la Comissió de Recerca estan invitats sempre tots els departaments, siguin membres o no, i ens han ajudat a desenvolupar la política de recerca, que ens ha permès crear una unitat de captació de projectes que ha augmentat en 8 milions. Som, d'alguna manera, la setena universitat amb recursos europeus que tenim. Hem captat un 50% més de recursos nacionals. I això no s'havia aconseguit abans, sense aquesta unitat. Hem aconseguit 7 milions d'euros per infraestructures de recerca. Havia hagut una carència enorme. No s'havia volgut apostar per aquestes infraestructures. I això ho hem fet nosaltres. De totes formes, me xoca la forma de dir-ho que tens, eh? Nosaltres vol dir els investigadors que han demanat els projectes. Nosaltres vol dir tota la comunitat universitària. Clar, però és que tal com ho dius... Des del personal. Qui som nosaltres? Jo dic que el meu lema és una universitat de tothom i per a tothom. Per tant, som tots. I si vostè pot llegir el meu... No, perdoni'm. Ho farem entre tots. Hem fet... Seguirem fent i ho farem junts. I aquest és el nostre lema. I el de tothom i per a tothom no l'hem abandonat. Llavors faig una altra pregunta. Estos 8 milions d'euros... Per què no serveixen també per descarregar una mica l'atenció que hi ha des del punt de vista del suport a la recerca? Recursos de persones que apoyen els grups de recerca, reconeixement de tasques fetes més enllà dels indicadors externs que ens donen, capacitat que tenim de generar altres unitats que descarreguen de feina als investigadors que diuen no podem més, tanta burocràcia, no tenim prou ajuda... No sé, m'agradaria saber la resposta. M'agradaria que li preguntés als investigadors quanta ajuda li ha donat l'AUSPIR per captar aquests projectes. Qui lidera els projectes? Els lideren els investigadors. Ells són els que posen el seu personal a dintre. Nosaltres hem aconseguit el projecte Investigo i allà hi ha personal de suport per desenvolupar aquestes places per un import de 3,3 milions d'euros. Una cosa que sí que han fet, perquè és un acord de Consell de Govern, l'any del 2020... Amb el pressupost es va reduir 500.000 d'euros el programa de foment de la recerca, el programa d'investigador actiu. Això és un tret de flotació a la línia de flotació del suport als grups de recerca, tant emergents com consolidats. Pensem que aquests programes s'han de potenciar. Tant els grups de recerca emergents necessiten tot el suport com els consolidats, cadascú al seu nivell. Pensem que hem d'aspirar a... treballar a nivell interdisciplinar per potenciar, per fer un salt qualitatiu en la recerca. I hem d'assolir fites que fins ara no hem estat capaços d'assolir tots plegats, i m'incloc jo mateix. Hem d'aconseguir anar a Europa i aconseguir ERCs, Starting, Advanced,
per un costat, i per l'altre hem de donar aquest suport basal als grups de recerca emergents perquè puguin fer la seva recerca independentment de que hi hagi projecte del Ministeri o no hi hagi projecte del Ministeri. Hem d'assegurar aquesta continuïtat. Jo diria que no només hem d'anar a Europa, eh? Hi ha molt de món per recórrer. Europa és sempre on anem, però hi ha països àrabs, hi ha la resta del món, hi ha convocatòries competitives a nivell internacional que els han deixat sempre una mica de banda i, per tant, en aquesta necessitat de captar recursos és imprescindible que això es tingui en compte, també. Bé, dic que, a veure, què hem de parlar? Hem de parlar, d'alguna manera, de tot el que necessiten els nostres investigadors. Nosaltres hem posat eines a la mà. Vostè parla de què hem descomptat. No hem descomptat res. Hem tingut que equilibrar el pressupost descomptant. I al tancament de l'exercici s'ha tornat a posar els diners sobre la taula. Ningú ha perdut diners dels que tenia abans. L'any següent s'ha reposat? Oh, i tant. L'estem reposant contínuament. Cada tancament l'estem reposant per aquesta limitació pressupostària. Pressupostàriament no és el mateix. Una cosa és que estigui al pressupost i l'altra és que al final, per detrás, les coses no es fan per detrás. Pregunta-li a l'investigador qui ha perdut diners. Aquesta és la clau. Ningú els ha perdut. Qui vol dir perdre diners? Vol dir que a l'hora de repartir del programa de foment a la recerca n'hagin percebut menys. S'han distribuït els mateixos diners que s'han distribuït sempre. Això vol dir que el pressupost de la universitat no s'ha vist per a res. Clar que serveix. Vostè fa una previsió pressupostària i amb la previsió pressupostària ha de generar un equilibri pressupostari. Hem tingut que fer aquest equilibri. Però hi ha moltes formes d'aconseguir l'equilibri pressupostari. Bueno, m'agradarà que ho ens pugui demostrar, perquè parla d'uns diners que no tenim. Si la gent ens fa confiança, ho demostrarem. Nosaltres, igual que vostè, seguirem treballant per aquest repte que és seguir apostant per la recerca, seguir tenint un centre que apoyi els nostres investigadors a l'hora de demanar projectes i, sobretot, millores. Millores de projectes com la construcció de la Facultat de Medicina, aquesta millora de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, una acció a Vilafranca amb una nova seu que necessita també de recursos amb la que estem treballant. Moltíssimes gràcies, Maria José Figueres. Vostè hauria exhaurit el temps. No sé si la resta del candidat, l'altra candidata, volen afegir alguna cosa més. Encara els queda una mica de temps. Sí, un aspecte que no s'ha tractat fins ara. També a nivell de recerca estem parlant molt dels investigadors, però també no ha sortit el paper que fa el PAS a nivell de suport a la investigació. En aquest cas, tots els personals de suport a la recerca i els tècnics de suport fan un rol molt important. No havien sortit de tota la discussió i crec que també és de rebut posar-los avui que estem debatent en públic, quan parlem d'un projecte, evidentment, està l'IP, que és la persona que lidera el projecte, però més enllà dels investigadors i dels professors hi ha tots els tècnics de suport a la recerca que directament en el projecte o indirectament en suport donen aquest reforç sense els quals seria impossible aconseguir aquests projectes nacionals, europeus o internacionals. No sé, senyora Gisbert, si vol afegir alguna cosa. Sí, jo afegiria que hauríem d'organitzar la forma de treballar en els departaments per a donar-los més atribucions de gestió de persones i de gestió de recerca, i tots els diners de recerca que arriben, que tenen alguna vinculació al departament, els haurien de poder administrar de forma, diguem, lliure, sense tantes cortapisses de la universitat, en aquest cas. Al final, jo crec que el que hem de potenciar són diferents cares, estem parlant diferents aspectes, però tots estan relacionats amb el que és la marca URV. La marca Universitat Rovira i Virgili és el que hem d'intentar potenciar amb la millor docència, amb la millor recerca, i tots aquests aspectes després faran que la universitat se vengui sola. Mentre, hem de fer molts esforços per assolir aquests nivells. Per tant, treballem colze a colze per aconseguir aquesta marca URV millor que l'actual. Docència, recerca, ha estat els dos temes que hem posat damunt la taula en aquest segon bloc, que ara ja tanquem i encetem el tercer i últim bloc d'aquest debat amb els candidats i candidates a rector o rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Un tercer bloc que volem dedicar a parlar de la Universitat del Futur. Enguany la Universitat Rovira i Virgili, la URB, està d'aniversari, fa 30 anys des de la seva creació. Ara els demanem de fer un esforç, d'imaginar-nos la URB del futur, del proper aniversari rodó,
dels 40 anys, dels 50 anys, no? I què s'ha de fer per imaginar-nos aquesta Universitat Rovira i Virgili, com volem que sigui aquesta URB quan faci 40-50 anys. Com dèiem, també minut d'exposició inicial entre els diferents candidats i candidates. Ara és el torn, segons el sorteig que hem fet abans de començar aquest debat, de vostè, Maria José Figueres, quan vulgui. Bé, jo insistiria també en un concepte que ha dit el doctor Pallarès, que és la marca URB. Sense una bona marca, els nostres partners Aurora no ens haguéssim vingut a buscar. La nostra universitat la vam heredar ben posicionada i nosaltres encara l'hem elevat encara més amb la seva posició. Per tant, compro i, a més, suporto, perquè és un valor afegit amb el territori, aquest orgull URB que tenim i es deu a gràcies a tota la comunitat, no al nostre equip, al PAS, al PDI, als alumnes de doctorat, a tothom. Tothom treballa per aquesta marca. Senyor Pallarès, al seu torn. És el minut, primer? Sí. Ah, perdó. No ha exaurit la veritat. Perdó. Ho conserva per després. No, perdó. Jo considero que la universitat del futur ha de ser el motor social que s'espera, que la societat espera que ho sigui, per la qual va ser creada. Ha de ser tractora, ha de ser un referent territorial, ha d'estar adaptada a la societat. La podem qualificar de moltes formes: digital, sostenible, internacional, moderna. Però més enllà d'aquests adjectius qualificatius, per mi l'important és un intangible. És que tant l'alumnat com els treballadors tinguem aquest sentiment de pertinença a la institució. Hem d'aconseguir que la universitat no sigui el lloc on jo estudio, sinó que sigui la meva universitat. Hem d'aconseguir que la URB no sigui el lloc on jo treballo, sinó que sigui la meva universitat. Quan algo és teu, tot és més fàcil, tot és més bo. Se tanca el cercle virtuós. És quan tot funciona. Permet assolir l'excel·lència en docència i en recerca. Senyora Gisbert, el sector. Bueno, jo començo dient que d'aquí 10 anys cap de tots nosaltres serem ni rector ni rectora. O sigui, per molt bé que mos vaiga, no ho serem, eh? Però, tot i així, doncs hem d'assumir la responsabilitat de veure com posem les bases perquè d'aquí 10 anys haguem pogut anar en la direcció que toca, no? Crec que tenim la màxima responsabilitat que tenim, i aquesta responsabilitat és atemporal, és el respecte i l'atenció a les persones de la comunitat universitària. Si elles creixen, la institució també creix, i per tant, en aquest sentit, hauríem de ser capaços d'organitzar-nos de tal manera que les persones fossin realment el centre estratègic de la nostra intervenció. Pot beure aigua, no pateixi. Si li sembla, mentre beu aigua, la candidata Mercè Gisbert, parlàvem d'això, d'aquesta Universitat Rovira i Virgili del futur. Enguany, recordem, estem d'aniversari, la Universitat Rovira i Virgili està d'aniversari, celebra aquests 30 anys de creació, i demanàvem fer aquest imaginari, no?, els diferents candidats i candidates, que ens imaginessin quines són les bases que s'han de posar en aquests anys per imaginar-los la Universitat del futur. Senyora Gisbert. Sí. Perdoneu, he tingut un pic. Bueno, dir això, que les persones estan al centre, però no com a eslògan, sinó perquè realment estan. Necessitem convertir-nos en un laboratori d'innovació social, necessitem ser una universitat sostenible econòmicament, necessitem ser una universitat verda, feminista, inclusiva, social, un agent clau del territori, centrada en l'economia del coneixement, i esdevenint el departament d'I+D del teixit empresarial menut i mitjà del territori. Doncs som-hi, feta aquesta exposició inicial, aquestes tres exposicions inicials, comencem el debat, qui el vulgui obrir. Bé, jo, si us sembla, podria comentar, no? Aquest impacte al territori, aquest motor pel desenvolupament social i cultural i estratègic, que és una cosa que nosaltres hem assumit molt durant tot aquest procés. Vostès coneixen perfectament que hem impulsat la Vall de l'Hidrogen de Catalunya, que tinguéssim l'àrea 5G, el campus precisament on estan les enginyeries, com un aspecte que pot donar un impuls i ajudar a la transformació del nostre territori. Pot ocupar molta gent i nosaltres ens comprometem, a més, amb els objectius del desenvolupament sostenible, i això volem transmetre també als nostres estudiants. No sé qui vol agafar la paraula. Senyor Pallarès, senyora Gisbert, els veia aquí prenent apunts. Sí. No, jo crec que més enllà de com ens veiem nosaltres, aquí l'important és saber què espera la societat. Tindre aquest pols continu en la societat per poder donar resposta a aquests elements que esperen de nosaltres. Quan parlo de societat, me refereixo des de
de la vessant cultural, des de la vessant industrial, des de la vessant institucional. Hem de ser capaços de crear sinergies amb tots els agents territorials, amb tots, amb diputacions, consells comarcals, empreses, per no créixer només com a universitat, sinó créixer com a territori. Perquè l'objectiu final i primer de la universitat és donar el servei d'educació superior a les comarques meridionals de Catalunya. Per tant, com a universitat, el que hem de fer és posar-nos al servei de la societat, impulsar la societat, moure-la, actuar com a tractor per ajudar-la a evolucionar, nosaltres posant el coneixement, evidentment. Estic d'acord, eh? El territori és fonamental. Som una universitat que tenim 5 campus a partir de l'any que ve 6. Som una universitat distribuïda, però sento dir-vos que arribem una mica tard, eh, ja. Perquè hi ha campus que fa molts anys que els tenim, i inclús prop alguns dels ensenyaments o dels centres que tenim a la universitat, no tan lluny de Tarragona, continuen estant en situació de predepartament, encara no departament, i és evident que quan te passeges pels campus no tots tenen les mateixes possibilitats i capacitats, tampoc la mateixa infraestructura, no? No té res que veure Tarragona i Reus en Baix Penedès, no té res que veure Baix Penedès en Tortosa, i me preocupa una mica, i això li diria a la rectora en este moment, que parlem de recursos per al campus de Baix Penedès i que tinguem una facultat d'educació i psicologia, i ara ja torno a recuperar el tema este que s'havia perdut, encara en les condicions que tenim. Lamento molt dir-vos en general que sóc d'esta facultat i que ara que m'he passejat pels altres campus de la universitat, penso sincerament que les persones que treballem en aquella facultat no ens mereixem, no es mereixen treballar en aquelles condicions en les que estan treballant, no? Que els diners que tenim no n'hi ha ni per a començar, aquell edifici té moltes necessitats i que, òbviament, ens comprometem a trobar els diners on estiguen, encara que siga a baix de les pedres, més que res perquè les persones que treballen allí i venen a estudiar s'ho mereixen, especialment els estudiants, paguen la mateixa matrícula que els altres i, per tant, no és de rebut que els donem els recursos que els estem donant, o siga, quasi cap, i en condicions gens òptimes, no? Considero que és difícil trobar els diners, això ho podríem dir, i la rectora Maria José ho dius de forma sistemàtica, però, home, fa molts anys que aquest edifici està en aquelles condicions i me costa pensar que en tots aquests anys, els teus 4, i més que n'hi havia abans, però ara parlem dels 4 últims, que no haguem trobat cap solució que permeti canviar les circumstàncies. També la Facultat de Medicina té necessitats, probablement altres necessitats, o per lo menos té, diguem, una part esponjada en les coses que es poden fer a l'hospital, que sí que és nou. Nosaltres no tenim res que permeti millorar aquella situació que tenim, no? Molt bé, jo estic totalment d'acord que la Facultat de Ciències de l'Educació sempre ha sigut l'assignatura pendent de qualsevol dels equips. De fet, els equips tècnics sempre diuen que quan anaven a començar les obres ha passat alguna cosa. Dius que nosaltres, les millores que es veuen ara a la facultat, s'han fet la majoria durant aquest mandat. Són poquetes, però les altres, aquests 5 milions, són els que ha demanat la pròpia facultat reorganitzar-la a la manera que ell pensa que la pot. Això no és la solució, però això el que diu significarà aquest espai, almenys, durant aquest període. I la veritat és que estic totalment d'acord en què hem d'insistir a la Generalitat, com he insistit jo, perquè ens ajudin a pagar aquest edifici i ens estan parlant de que hi haurà diners per infraestructures. Per tant, nosaltres és un projecte prioritari perquè jo em sento responsable d'haver-lo detingut, però estem en aquest impàs amb el que la Generalitat s'ha de comprometre amb inversions que ens ho permetin fer. Però no podem esperar altra vegada que potser la Generalitat no es comprometi. Necessitem buscar solucions alternatives. Quines? No ho sé. Siguem imaginatius, siguem creatius, ho serem. Les hem de trobar, on siga. On siga. En teniu algunes, jo en tinc algunes de pensades, però vull dir que és un procés que no s'executa així d'un moment cap a l'altre. I menys, és el que us dic, una obra durant pandèmia, sabeu que va estar paralitzat el país, perdoneu-me. I a pesar d'això, hem canviat la cara. Vam fer el Santiago Bernabéu nou durant la pandèmia. Quina sort van tenir. Devien tenir diners. O bons gestors. Jo, per canviar de tema, penso que en l'Universitat del Futur, en l'Universitat de l'any 2030, més enllà de la marca que comentava anteriorment, els treballadors han de tindre reconegut la seva activitat. És molt important
el clima laboral de les persones que estan treballant dins de la universitat per poder dur a terme les seues tasques de forma eficaç i eficient. Hem de conèixer què fa cada persona que està treballant a la universitat, tant a nivell de PDI com a nivell de PAS. També hem de conèixer tota l'activitat que fan els estudiants, aquesta la tenim més ben coneguda, perquè l'avaluem més periòdicament, les altres no les avaluem tan periòdicament, però sobretot, i ara penso en el PAS, precisament, aquesta enquesta de clima laboral per poder conèixer, reconèixer, avaluar i requalificar, si és necessari, les condicions de treball que actualment tenen, reconegudes, no?, que les que fan, perquè fan molt més de les que tenen reconegudes. Bueno, jo, si ella no diu res, seguir això. Jo diria que sí que és veritat que hem de parlar del PAS, però potser anem una mica més enllà de fer l'enquesta de clima laboral. Jo crec que en aquest moment només cal que et passeges una mica per la universitat i no cal fer ni enquesta. Estic totalment d'acord. No cal, saps? O sigui, és qüestió que fiquem-nos en acció. Planifiquem què hem de fer, com hem de fer, quan i en quins recursos ho farem, no? I la part de dignificació significa conèixer i reconèixer la gent que ja treballa a la institució. He repetit aquests últims dies que no puc entendre que una institució estigui dirigida per algú que pregunta a la gent que hi treballa quina feina fa al seu lloc de treball. Ho trobo almenys insòlid, no? Perquè, en teoria, la responsabilitat de la gent que dirigeix una institució, encara que sigui molt gran, és saber quins llocs de treball tenim i quines funcions i missions tenen les persones que estan en aquest lloc de treball. En sèrio que ens ho hem de preguntar? No. O sigui, i després no utilitzar per res allò que els han preguntat, crec que això absolutament no és de rebut. Necessitem perfils de personal de ministeris i serveis nous. O sigui, no tenim una estructura i una estratègia per a saber què necessitem en cada moment, a cada servei. Anem una mica, si em permeteu l'expressió, que no és del tot catalana, però a salto de mata, no? Llavors, això no pot continuar així. Perdem molts de recursos, perdem molta energia, perdem molt de temps i tenim a totes les persones, diguem, en una posició que molts dies han d'acabar pensant si és bona idea vindre a treballar aquí o no. I això realment me preocupa molt. D'ells, especialment, no? Probablement el personal d'administració i serveis també tenim uns altres problemes, però este, a la millor, no el tenim tan acusat. No sé si per al·lusions la senyora Figueres vol... Bueno, jo dius que, si parlem del futur, el meu projecte és mantenir i incrementar el ritme de creixement del que seria l'estabilització, la promoció i el dimensionament de la plantilla, i per mi és clau, ojalà jo pogués acabar, si me donen la confiança, acabant aquest mandat amb un full de ruta d'allà on hem d'anar amb l'estabilització i amb les promocions i amb la distribució del nostre personal d'administració i serveis. Estic totalment d'acord que ha anat creixent de forma no erràtica, mai ningú pot acabar d'entendre per què unes places han anat aquí o allà. Penseu que durant molts anys nosaltres vam tenir el mateix gerent, va ser el meu govern amb el que es va canviar la gerència, per tant, hem acumulat una sèrie de formes de fer durant molts anys. La gerent nova que vam tenir va impulsar i va haver molta gent que es va sentir acollida i sensible a la forma que tenia. Per desgràcia, ens va deixar i per això hem de seguir treballant per empoderar una gerència potent amb algú de la casa, coneixedor de la part econòmica, algú del carrer, coneixedor de recursos humans, que seria un, diguem-ne, gerent i un gerent adjunt, una persona que nosaltres visualitzem com un comissionat del PAS, que desenvolupi i treballi íntimament aquestes persones. Els recursos humans és un element clau, el clima és essencial. Tothom està desmoralitzat. Portem aquesta penúria de personal d'administració i serveis sota les nostres esquenes i del personal del PDI també, amb diferents ritmes. Uns han crescut amb un ritme i els altres amb un altre. Maria José, la rectora els últims 4 anys has sigut tu, no? Evidentment. Evidentment, i gràcies a haver sigut la rectora, te puc fer la diagnosi tan ben feta com que a partir, jo no necessito 100 dies, a partir del dia 0, jo ja sé què és el que tinc de fer amb el personal d'administració. I he escoltat a totes les unitats, m'han explicat, 25 anys, soc grup 1, no he canviat el meu salari, em posa la pell de gallina cada vegada que sento això, m'agafen ganes de plorar, i jo no tinc els recursos per poder-les canviar. Jo no soc el rector, és vostè la rectora. Sí, però qui em dona els recursos per arreglar una situació que hi ha... Penseu que han anat a oposició persones que feia 15 anys que estaven al seu lloc de treball. Però totes les persones que havien d'anar hi han anat.
Ha sigut transparent el procés. Evidentment, se li han donat unitats, han pogut estudiar, se li han fet documents per a... Ells mateixos us ho diran. Això és el que estem dient. He parlat amb molt pas i, diguem-ne, tenen una visió lleugerament diferent de la que per dir-ho d'alguna manera, aquell lleugerament. Jo crec que està... Jo crec que el personal d'administració i serveis sap el que he fet amb el PDI i sap el que puc fer amb ells. I, per tant, jo entenc que vostès parlin amb qui vulguin, però jo entenc que hi ha persones que creuen en el nostre projecte perquè saben què hem fet i podem fer més. Jo crec que el PAS sap perfectament què ha passat amb ells durant aquests 4 anys. Sí, estem d'acord. L'equip de direcció també, eh? Estem d'acord. Bueno, exactament. Perfecte. No han anat a pitjor. Ja em dirà les places que han sortit i que no havien sortit mai a concurs. Per tant, han anat a millor. Alguns, no ha pogut arribar a tothom, però hem arribat a 150 persones. Dicem que siguin... 150 persones. Per sort, el procés electoral deixarà que les persones se manifestin en aquestes característiques. Amb aquesta confiança. Vaig. Jo, per introduir un... Pensant en l'universitat, en elements més de l'universitat d'aquí 10 anys, també és molt important que poguéssim dinamitzar totes aquestes corones de persones que han estat a la universitat i que, per diferents motius, ja no hi estan. Estic pensant en l'alumni, i en el júbilo, i en altres esferes, altres persones, altres línies d'interès que hem de potenciar per poder crear aquestes sinergies, per poder crear interaccions entre els ex-URV i els actuals i els futurs URV, de forma que actuals, ex i futurs, tots siguin URV. Crear sinergies és important. Bé, jo sembla que m'he deixat el torn de paraula. Diria que la universitat que ha de vindre hauria de ser una universitat que té un espectre de consideració molt més ample de quines són les persones URB. Hauríem de començar la primària i no acabar fins que la vida de la persona ha decidit deixar-ho un costat, aprendre i generar o contribuir a generar coneixement. Necessitaríem intensificar tota aquella part de formació al llarg de la vida que fins ara li hem dedicat ben poca atenció i en els últims anys molt poca, i que realment no només és un potencial d'estudiantat enormement gran, sinó també una font de recursos enormement gran que deixem una mica de banda. Necessitem vincular els cicles formatius de grau superior a la universitat, necessitem captar recursos de l'àmbit de treball i de l'àmbit social per a millorar les circumstàncies de la universitat i fer aliances estratègiques en l'entorn proper i llunyà. Necessitem ficar en valor la recerca de tots els àmbits de coneixement i, per tant, això és una cosa que hauríem d'intensificar en els propers anys. Jo acabaré dient que, si ens feu confiança, nosaltres proposem una nova manera de governar. No som tant un equip de direcció els que presentem el projecte, sinó una nova forma de govern, on diguem que el nucli de govern és necessàriament menut, estratègic i que incorporem a tota la societat, des dels més propers a l'entorn en general, al disseny de l'estratègia de la universitat. Moltíssimes gràcies, senyora Gisbert. Hauria exhaurit el seu temps. No sé si tenen alguna cosa a afegir, el senyor Pallarès, la senyora Figueres. Per completar aquesta anàlisi, és important saber què pensem nosaltres que seria interessant o com ens agradaria que fos la universitat. Però, com deia abans, jo crec que aquest seria un altre debat, on hi haurien d'haver-hi delegats territorials, on hi haurien d'haver-hi empreses, on hi haurien d'haver-hi elements culturals, hi hauria d'haver-hi tota la societat civil per tots plegats, no què pensa la universitat d'ella mateixa que ha de ser d'aquí 10 anys, sinó tots plegats què pensem que ha de ser la universitat i, de forma bidireccional, la universitat hauria d'influir en tots aquests agents també per la seva millora. Senyora Figueres. Bé, jo em centraria una mica, quan deia, no?, la interrelació de la universitat amb els agents socials. Jo crec que la Vall de l'Hidrogen de Catalunya és un bon model. Els òrgans promotors, la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament, el Port de Tarragona, la EQT, ha sigut un exercici de conciliació de visions estratègiques. Jo crec que hem caminat en la bona direcció. El mateix amb l'àrea 5G, on hi participen diferents actors. Dius que d'alguna manera s'ha parlat del Jubilum, s'ha parlat de l'alumni, m'encanta, perquè són programes que
van néixer durant el nostre mandat i els quals nosaltres hem impulsat de forma molt considerable i els nostres, diguem-ne, Jubilum, se senten extremadament orgullosos. Seguim treballant amb estratègies noves. Entenem que hem de treballar amb els cara al futur, amb les infraestructures, amb els serveis, amb fer els nostres edificis més sostenibles, intentar que cada estudiant pugui tenir un ordenador des del moment que entra a la nostra institució, amb el suport psicològic i amb altres estratègies que empoderen a les persones. Nosaltres hem fet la universitat transparent, l'hem fet amb streaming. Tothom ha pogut discutir i dir el que pensava. Sí, i quan dius que vau crear el programa Alumni, doncs la gent sap que estava creat abans d'aquest actual equip de govern. Però, bueno, parlaves de la Vall... I el Jubilum també està creat abans? Has dit els dos. Bueno, doncs així, tu t'has atribuït els dos. Jo simplement he reclamat que nosaltres hem promogut els alumni amb una vessant. No, tu has dit que heu creat els dos, i això no és veritat. Bueno, doncs me rectifico si vostè té raó, no passa res. Parlaves de la Vall d'Hidrogen, és veritat, és un gran projecte. En això, tota la raó. És un gran projecte, però no és un gran projecte pel Port de Tarragona, ni només de les comarques de Tarragona, és un projecte de país. Evidentment, per això es diu la Vall de l'Hidrogen de Catalunya, i no de la Catalunya Sud. No, però només has parlat d'empreses d'aquí. No, perdoneu-me, tenim l'àrea metropolitana de Barcelona involucrada, tenim l'UPC que s'aproxima, tenim moltes empreses. Aquest és l'error fonamental que s'ha comès a l'hora de liderar el projecte. S'ha pensat com un projecte d'aquí, no s'ha pensat com un projecte territorial, a nivell de país de Catalunya. És un... Per què la Generalitat no va prioritzar dins de les 5 primeres accions la Vall d'Hidrogen? Perquè va enviar 8 projectes a Madrid perquè algú tingués que decidir per ell. I per què no va decidir? No, perquè no es va voler comprometre amb ningú. No. No va decidir per una gestió no òptima que va fer la universitat. I em sap molt de greu dir-ho. Ah, sí? Doncs per què li va dir i ens ha estat recolzant el govern amb totes les iniciatives? Sí. Per què? Perquè és un projecte de país. Per què la UPC no va voler entrar? No va voler que entrés la UPC en el projecte, que llavors hagués entrat. Perdoneu-me, la UPC està dintre. Vostè deu estar amb notícies atrasades. No, la UPC està dins ara, però quan havia de ser la primera vegada, la UPC no va entrar perquè la URB ho va vetar. I això és un error estratègic de la universitat que podia liderar un projecte de país. L'està liderant. No de regió. L'està liderant. Està liderant Josué Núñez. El projecte d'hidrogen... Perdoni, ha parlat d'ell, la presidenta de la Unió Europea, de la Comissió Europea. L'està visualitzant com un projecte país. L'està liderant Josué Núñez, Petronor, Repsol. I l'exemple més clar és que l'únic element actiu que tenim a nivell d'universitat d'hidrogen és un màster interuniversitari, cert, liderat per la Universitat de Mondragón, cert, liderat per la Universitat Rovira i Virgili en col·laboració. S'ha exhaurit el temps, senyora Figueres. Bé, té 12 segons. Molt bé. Gestió dirigida a les persones. Volem seguir treballant pel confort de tothom. Doncs moltíssimes gràcies. Amb això tanquem aquests 3 blocs d'aquest debat. El debat en si, diguéssim, que s'hauria acabat. Ara tenen el minut final, com li vulguin dir, el minut final, el minut de glòria, el minut d'or, com vostès el vulguin anomenar. Aquí, doncs, el poden fer servir pel que vostès considerin més oportú, per recalcar alguna cosa que hagin dit, per dir alguna cosa nova, el que vostès considerin convenient. La primera en parlar en aquest minut final serà la senyora Mercè Gisbert. Bé, jo voldria acabar dient, com he començat, que és necessari tenir un pla i una estratègia per a saber on ens hem de dirigir i quins són els límits, ja que no sempre tenir més coses és millor que tenir-ne menys. Primer hem de saber què volem fer, com ho volem fer i per a què ho volem fer, no? Si no tenim ben definits els objectius i una perspectiva holística a mig termini, com a mínim, de la realitat universitària, estem perdent moltes possibilitats, no? I acabaria dient que volem una URB, que ho he dit abans, centrada en les persones, en i per a les persones, sostenible econòmicament, verda, feminista, inclusiva, social, en mirada mundial i en capacitat de transformar el territori. Moltíssimes gràcies, senyora Gisbert. El proper, vostè, senyor Pallarès. El projecte que presentem combina experiència i equip. Experiència per garantir la millor gestió dels recursos disponibles i equip per vetllar que les diferents sensibilitats
i àmbits universitaris estiguin representats a la taula del Consell de Direcció on se prenen les decisions. La nostra prioritat és tenir una millor URV. Millor pels estudiants, millor pels treballadors, millor, en definitiva, per la societat. Volem millor educació, millor investigació, millor gestió, millor futur laboral pels estudiants, millor experiència universitària. I per això necessitem més recursos, més suport, més diàleg, més suport educatiu, més professorat. El nostre lema és més és millor. I per això us demanem la vostra confiança. Més vots per tenir la millor universitat. Moltíssimes gràcies, senyor Pallarès. Al seu torn. Bé, jo volia recalcar que nosaltres hem fet una gestió adreçada a les persones, basada en l'escolta, i volem seguir amb aquest procés de transparència i democratització de la nostra governança. Ningú abans havia inventat el marxar pels campus per fer gestió i apropar-se a la comunitat. Això ho hem fet nosaltres. Nosaltres, d'alguna manera, tots plegats, hem fet que la nostra universitat superés una pandèmia. Espero comptar amb tots vosaltres per seguir desenvolupant un projecte per tota la comunitat de la nostra universitat. Seguir excel·lint en recerca, en perspectiva de gènere. Som la primera universitat espanyola amb el rànquing del Times Higher Education en perspectiva de gènere i seguir treballant perquè aquests rànquings ens segueixin reconeixent com les millors universitats. Us necessito a tots, us necessitem a tots per seguir fent créixer la Universitat Rovira i Virgili. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres, a senyora Gisbert, senyor Pallarès, a senyora Figueres. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí a TAC 12 en aquest primer debat, doncs això, no?, per conèixer les propostes de vostès que opten a ser rector o rectora durant els propers 4 anys a la Universitat Rovira i Virgili. Desitjar-los sort en aquesta campanya gràcies, i que ens retrobem la setmana vinent perquè recordem que tenim entrevistes individuals amb tots vostès. Aquí a TAC 12 les podran veure la setmana vinent amb aquest seguiment especial que estem fent aquestes eleccions a rector i rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Ens veiem la setmana vinent. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Que vagi molt bé. Adéu-siau.